pesetas o una fleta. Bueno, pues un plaer, tu, no? Después sí que... Quin fart de riure. Bueno, merci per haver vingut a veure totes les bandes aquest vespre. Merci, un plaer. Avui aquest festi tan fantàstic. Ay. Bueno, vamos a hacer otro tema. Bueno, anem a fer un tema dels 4 que hem gravat amb el nostre amic Toti, que és aquest senyor. Sí, això està bé. És correcte. Avui està fent de tot. Bueno, un plaer haver gravat amb ell aquests 4 temes que sortiran aviat. No sabem com, ni quan, ni com, ni per qui, però sortiran. Aquest és un d'ells.
ja estem puretes, no veterans no ve per res. Aquest mamón no, perquè aquest és el més jove, però... Ei, tenemos a Jimmy Llasta de... Ja està bé. És el Jamie Llasta del Vallès. Per les pintes, ja avui. Bueno,